El ple ordinari del passat dijous a l'Ajuntament de Cardedeu va començar amb la presència dels seus treballadors a la sala de les columnes, reclamant l'aprovació del seu conveni. Tot i que els treballadors de l'Ajuntament afirmen que des de l'equip de govern se'ls havia assegurat que entraria com a punt de l'ordre del dia, el passat dilluns se'ls va comunicar que finalment no ho faria. Aquesta proposta de conveni ha estat fruit de negociacions amb l'Ajuntament i els treballadors volen que s'aprovi abans de finalitzar el mandat. La previsió és que se celebrin encara 3 plens més abans de finalitzar aquest mandat. Suposa un pal per tots els treballadors perquè esperaven amb impaciència aquest acord, perquè és un acord que millora una mica les condicions dels horaris, dels permisos, de les llicències, i és un acord en el que hem treballat i ens hi hem deixat la pell, tant el comitè com tots els treballadors. Més enllà d'aquest conflicte, el ple de dijous va iniciar-se amb un minut de silenci per la mort de Josep Feliu, regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Cardedeu i dirigent de la secció local als anys 80. Entre els punts que van aprovar-se, hi havia l'ordenança municipal per sancionar els pisos buits d'entitats bancàries. A dia d'avui s'entenen 8 comptabilitzats, als quals se'ls podrien aplicar les multes. Tot i votar-hi a favor, Esquerra Republicana, Iniciativa i la CUP consideren que aquesta ordenança podria haver estat més severa. El PP va ser l'únic que va abstenir-se. Aquest punt és conseqüència de la moció aprovada ara fa un any a proposta de la PA per posar a disposició de les famílies amb necessitats els pisos deshabitats dels bancs. Per altra banda, l'abstenció de bona part de l'oposició va permetre al govern en minoria de Convergència i Unió aprovar també la resta de punts. Entre ells, un nou reconeixement extrajudicial de crèdit, un seguit d'autoritzacions de compatibilitat per a treballadors municipals o els comptes justificatius de l'Associació de Jubilats de Cardedeu per reconèixer una subvenció de més d'11.000 euros corresponents a l'any 2013. Finalment, l'equip de govern es va donar per assabentat i no va portar a votació la moció de la CUP per modificar el procediment d'alta al Padró Municipal de Cardedeu, al·legant que mantenien certes reserves respecte a les implicacions legals de la proposta. Aquest punt pretenia evitar situacions de discriminació de persones immigrants o amb una situació residencial precària. En la part de control, l'oposició va recriminar l'ús de la sala de les columnes a l'equip de govern per programar-hi amb el grup municipal de Convergència i Unió la presentació del llibre Ser o no ser catalans, de Toni Albà. Que han de tancar el casal. A mi no em sembla normal ni lògic.